molt mèrit tenint en compte més que diguem-ne que a l'equip li faltaria una mica de rodatge en el sentit sí, de que nervis, perquè ahir va ser la primera, es van inaugurar, en fi, però va anar bé. I que la cohesió com a equip no és ràpida, o sigui que... Clar, sobretot, i sobretot ens hem d'apretar molt els dobles, perquè trobarem equips que poden on desempatar i els dobles no són fàcils. S'ha de tenir una... Com es plantejava, després de la jornada d'ahir, que va anar molt bé, per ser sí. la primera, com es planteja? Hi ha algun equip que ja sabeu que us costarà més que altres? Els rivals, home, com els nosaltres, veieu? Nosaltres comptem, segons els que el Joaquim, i després tenim un àrbitre internacional, que ahir no van poder vindre perquè van entrar a arbitrar, doncs jo quedem que hi ha un que és on el Ripoll, el Ripollet. El Ripollet jo crec que serà l'equip a batir. Creiem, eh? Això sobre la marxa, perquè això és un part... al ser individual hi ha molts nervis. Perquè, per exemple, aquí el Joaquim mateix va perdre una partida, cosa que ell mateix va dir, és que, i fitxa que fa temps que estic aquí internacional, i el primer dia d'aquí, nervis, perquè aquest home jugava al Sant Cugat, i hem aconseguit que, fent un esforç, vingui aquí. La senyora molt contenta, perquè diu, no me faig creus de com te veig aquí, o sigui, no se ho creu que estava aquí, hem continuat tan ràpid l'equip, o sigui, l'equip i el club. Sí, sí. Molt bé. Estem. O sigui que el Ripollet de moment és el que vosaltres creiem, veieu. Creiem. D'on són els... la Lliga aquesta o Lliga, no sé com és, dieu, Lliga... La Lliga és... o sigui, a veure com ho explico, perquè hi ha dos. O sigui, això seran per fases. Ara, per exemple, tenim la primera fase i després, quan fem... Penso que tenen un... El tercer hi ha 10 equips i el segon 17. O sigui, són 17. Serà llarga. Serà més llarga. Després, pues, nosaltres creiem, m'he despistat una mica. No estàvem parlant, jo volia preguntar-te, aviam, si els equips de les, amb els que jugueu, de quina sí. zona són, sí, si, sí. com són funciona el tema de la... Són de la comarca, o sigui, alguns, dos o tres hi ha de Barcelona, anem a Berga, anem a Ripoll, a Ripollet, després el més llarg em penso que està per Igualada. Després anem al Sabadell, també. Per tant, sí, és de província de Barcelona. Sí, són de província de Barcelona, la primera fase. Després de la segona fase després ja depèn. Ja depèn. Després sí, hem de fer la fase per pujar, llavors ja d'això. Però de moment, fora d'Espanya, no anem. No, no. Només simplement tenim aquest senyor, el Joaquim, pues que perteneix a minusvalia, o sigui, al lloc. Discapacitats, sí. Discapacitats, i aquest sí, aquest el criden per fer el campionat d'Espanya, el campionat de Catalunya, en fi, aquest sí que està introduït. Però bueno, no com a club, sinó ell no, individualment. Ell perquè... és club, però després perteneix està a la federació. Federat. A la, federat, la federació. Federats estan tots, però ell està dintre de la federació. Molt bé. Vosaltres us vau donar a conèixer abans de l'estiu amb un primer campionat de tenis taula de Cardedeu, que va anar molt bé. Sí, aquest... O sigui, vosaltres heu començat per tot lo alto, no? Perquè... No, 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 perdona. Nosaltres l'enfoque és que aquest hem de fer cada any. El poble. Però l'any que ve, la diferència que farem és que un serà federat. Per exemple, el dissabte o el diumenge farem dos. Un federats i un altre sense, perquè aquesta vegada ha sigut, sí, però, clar, els nenets van tindre que esperar a rebre la copa, en fi, van anar una mica, van anar bé, però no van anar suficient organitzat. Però vau fer-ho aquesta vegada, serà dos dies, pel que em comentes. Serà dos dies, serà dos dies. I era la primera vegada, també sí, és normal, va ser una mica, una mica de posar-se a to. Perquè la gent sapigués en què estem, i en fi. Però em refereixo que vau començar, vau començar... a lo gran, perquè vau tenir molta assistència de públic. Sí, sí. Va donar la casa, bueno, que ho farem sempre per la festa major dels estalvis, perquè la gent, tothom jugui, els bons, i s'ho passin bé. Punt. Fites, a banda de consolidar doncs, aquests equips que teniu, de poder de cara a l'any que ve, alguna altra fita com a club? En quin sentit? A nivell d'aconseguir doncs, més gent per la Junta, a nivell d'aconseguir col·laboracions... Home, això nosaltres el que demanem és que, a veure, no, no col·laboració ja fan, eh? La gent, ara hem fet una mica de loteria, en fi, lo típic per anar... Tampoc és un club, com diria jo, no necessitem molta tampoc, m'entens?
Home, si trobéssim algun petit sponsor que donin alguna coseta, que no és molt. Ni que sigui per les pilotes, les pales tot, i canviar les taules quan faci falta. Sí, o sigui, tot, ara, per exemple, hem comprat, tenim 5 taules. I jo, d'un principi, tampoc podem expansir massa. Jo crec que en categoria sí que podem pujar, però clar, hem d'anar a poc, perquè encara aquests jugadors jo crec que pujaran, però tampoc podem anar a nivell molt alt, perquè llavors els pressupostos hi ha una mica més gastos. En canvi, entre tercera i primera A o primera... En fi, hi ha diverses categories. Intentarem que el pressupost sigui... no pot ser molt gran, tampoc és molt. Vivirem, hem de viure de les cotes, de les petites cotes. No es podem... Però bueno, una ajuda sempre seria... Sempre és agraïda. A nivell de col·laboració, de gent que us pugui... que potser no vulgui jugar, però us pugui ajudar... Sí. En aquelles coses que sempre té una associació i un club, sí, no? Jo, per exemple, vaig fent algun soci col·laborador, que llavors és poqueta cosa de 2 euros al mes. I llavors, en fi, perquè el que ens agradaria és que participem, tothom, una mica, d'una manera o d'altra, que per cert, haig de dir que Cardedeu col·labora, eh? Hi ha molts clubs, tampoc ho podem apretar. O sigui, hem de lluitar nosaltres i sempre, o sigui, en el mateix escolta, que són socis i al mateix temps són jugadors, m'entén? I ara quan tinguem la roba, tinguem una miqueta que anem una mica de sempre, jo crec que l'any que ve ja sortirem. La primera, allò, posar en escena de cara al poble, fareu alguna cosa per la mostra d'entitats? Ens haurem d'esperar al campionat? Nosaltres estem disposats a ajudar a tothom. Si ens demanen el col·legi, o si demanen... En fi, nosaltres deixarem les taules, no. Però, si les demanen, nosaltres anirem un de la Junta o un entrenador, que hi ha 3 entrenadors, que això no ho hem comentat, 3 entrenadors dels mateixos jugadors aquests són entrenadors. I, home, doncs, col·laborar, estem disposats a tothom. Vam col·laborar amb els avis, la diada de l'esport, vam ficar allà 2 taules, en fi, vam col·laborar. Hi ha una altra que ens hem d'informar, que vaig rebre una carta, però no estic massa enterat d'això. No estic massa. Però també estem. No sé per quin dia és. Però sempre estarem disposats. Quan vam començar, si hem de ficar una taula al mig del poble, la fiquem. Per fer que la gent disfruti o el que sempre serà. Que la gent participi, però que s'ho passi bé. Això és la... De tant en tant farem una paella, com l'any passat vam fer, que per cert esteu invitats sempre vosaltres, una paelleta o el que sigui, que això és el que ens interessa. Molt bé. Que disfruti la gent. I ara continuar amb aquest campionat i... Continuem amb aquest campionat, després intentem, perquè encara que no d'això, tothom vol guanyar, això està clar. O sigui, a vegades diem, oh, és que participa, no. Ahir mateix va ser la manera que d'això ells a guanyar. Però jo vaig dir, home, eren xavals joves, 4-2, va, no, 6, si podem guanyar 6, però sí, vosaltres mateixos. Vull dir que no és participar, però guanyar, volen guanyar. Bueno, és participar i també és guanyar, no? Això mateix, però vull dir que és un esport educat. Vull dir que allà no s'emprenyen, si perden, s'accepta bastant la derrota, en fi. Molt bé. Doncs aviam a continuar, aviam si continuem amb aquests resultats tan bons, tot i que costen esforç, com tot. Costa, això ha sigut això, no ens trobarem així sempre. No ens trobem sempre així. Bueno, ni que sigui que el màxim escull sigui el Ripollet, que ja ho teniu clar. Guanyant 3-2, ja tenim prou. Molt bé. O 4-2, o sigui, guanyar. Doncs molt bé, t'agraïm molt la teva visita. Nosaltres anirem informant cada setmana de com han quedat els resultats. Sí, jo això ja us ho enviaré, o com jo camino, jo us ho deixo a la bústia o el que sigui. Doncs molt bé. El que sigui més pràctic. Molt bé, doncs moltes gràcies. I nosaltres agraïts perquè ens apoyeu, o sigui... Nosaltres encantats de la vida de recolzar totes les iniciatives. I nosaltres doncs tornem dilluns que ve amb una altra entrevista d'actualitat i ara ens deixem amb els Bocins. Bona nit.